Cantar? Sí, i tant, i tant. Fa temps ja, sí. Bé, a veure, jo això, sincerament, prefereixo que ho valoreu vosaltres, que sou les expertes, a veure, jo sempre dic que jo, per exemple, se'm dona molt bé el que és, el que és entonar, no? O sigui, arribar, buscar aquella nota, no? No? O sigui, aquesta cosa, no? Afinar potser és el meu punt feble, però m'adapto molt i aprenc ràpid. Això sempre, sí. Ja, clar, no, perfectament. Entenc perfectament que per l'òpera, doncs, afinar és una mica com el... És com el top, no? Clar, sí, no, ho entenc perfecte. Jo és que sempre he sigut molt de coral escolar, no? Sí. Val? No, esclar, i tant. Doncs, fins aviat, espero. Val. Ai, per cert, si és que no, dieu també alguna cosa? No. Val. No, és per estar al cas del telèfon i tal, no? Val. Adéu. Sí, adéu.